El Bloc de l'Olleria ha organitzat per a este divendres a les 8:30 de la vesprada al Centre Social una tertúlia entre el candidat a alcalde, Julià Engo, i els veïns i veïnes del poble. La cita ha estat batejada amb el nom de Pregunta-li a Julià i pretén ser un espai d'encontre amb el cap de llista del bloc perquè associacions i veïnat puguen traslladar-li aquelles qüestions que consideren oportunes al voltant de temes locals. El divendres per la nit el bloc té un acte que ja van fer fa 4 anys, un acte obert a tota la ciutadania, que es diu Pregunta-li a Julià, on la gent li se pot adreçar i pot preguntar-li al candidat què és allò que li puga preocupar a ell, allò per lo que tingui interès, allò per lo que sent curiositat, allò per lo que necessita alguna explicació que no li s'ha donat durant aquests 4 anys, doncs el divendres per la vesprada, a les 8:30 en l'aula taller, té la possibilitat de parlar-li cara a cara al candidat o a tota la candidatura del Bloc Nacionalista Valencià de l'Olleria per a preguntar-li què volen fer i a contestar-li quins dubtes puga tindre. Els membres de la candidatura del Bloc de l'Olleria han estat este matí al mercat municipal de la localitat per repartir a la ciutadania el programa electoral i les paperetes per a que el proper dia 22 de maig acudisquen a votar per esta opció. Efectivament, ara ens trobem al mercat municipal, on el bloc està repartint les paperetes, els díptics i el nostre programa electoral, on expliquem allò que realitzarem durant la propera legislatura quan estem al govern de l'Ajuntament de l'Olleria. És una jornada festiva, una jornada de molt de repartiment i se'ns ha acabat quasi tot el material perquè la gent, no és que l'oferíem, és que ens el demanava perquè la gent, en definitiva, sap que ho hem fet bé i per tant el que busca són les paperetes del bloc per a poder-nos votar el pròxim 22 de maig. El Bloc de l'Olleria segueix donant veu als veïns i veïnes de la localitat perquè una població té que fer-se entre tots, governants i ciutadans.